És un arbust d'uns 2 metres que el que ajuda és molt a retenir el sol, llavors nosaltres el que farem és plantar aquest arbre. Matí de reforestació al poblat ibèric del Jabut, a Soses. L'ONG mediambiental Osmont hi planta garrics, alzines i pins blancs. En total, 150 nous arbres. Al final no és només qüestió de plantar arbres per el tema de la deforestació, sinó és el fet de que millorarà l'ecosistema a nivell de biodiversitat, de fauna, no només la qüestió de flora. És important per preservar els nostres ecosistemes. Actua en camps agrícoles abandonats o en zones en perill de degradació. Aquí, per exemple, s'evitarà que el terreny cedeixi. L'Ajuntament també volia implicar els veïns en la iniciativa. Volíem fer aquesta actuació amb els veïns de Soses i l'escola, però degut al Covid no l'hem pogut fer, però de cara a l'any que ve, si podem, ho tornarem a fer i comptant amb la gent del poble. Perquè la millora del medi ambient ha de ser constant i no només flor d'un dia. Aquesta és la primera actuació que es fa a Soses, però fa anys que s'estan duent a terme arreu del territori. L'objectiu és triple: netejar el planeta, reforestar-lo i conscienciar els seus habitants. Abraham Riols, TV3, Soses.